mai estan en ells aquest lloc. No està en cap mapa. Els verdaders llocs mai estan en ells. Batiscafo socialista, redactant informe tràgic, catedràtic Iuri Puskas a Institut Oceanogràfic. Batiscafo Catiuscas, fas un atles visionari. Ratxes de sol travessen blaus marins, ses aldes tornen verdes i brillen ses estrelles, que ja s'ha fet de nit i el plàncton s'il·lumina i canten ses balenes a 30.000 quilòmetres d'aquí. Ratxes de sol travessen blaus marins, ses aldes tornen verdes i brillen ses estrelles, que ja s'ha fet de nit i el plàncton s'il·lumina i canten set sirenes aproximadament per no existir.